Els blaus apreten fort en aquest inici de la festa. Ja el primer dia, dissabte, han fet una presentació oficial de la seva festa obrera amb un espectacle a la plaça de les Olles. I és que la lluita de classes i la revolta obrera centren la temàtica de la colla en aquesta edició. Sota el títol "Aturem les màquines", els blaus han encetat aquesta intensa setmana. Nosaltres amb aquest acte el que volem és donar aquest missatge d'aturar màquines i començar festa, que de fet per això és l'acte de presentació, perquè a partir d'aquí començarà tota una setmana doncs molt bèstia, amb molts actes que tenim superpotents i una miqueta, ja et dic, amb aquest fil conductor, val? Que és aquest tema que aquest any hem triat. L'espectacle se situava a la fàbrica de Cal Got, on el propietari, el senyor Got, havia de fer front a les queixes dels seus treballadors. Han estat 20 minuts d'espectacle en què s'han combinat diferents gèneres. Jo li dic que és com un microteatre perquè hi ha de tot, de tot. Hi ha coreografies, balls, teatre, de text, hi ha cant també. Entonarem un himne que esperem que la gent de blaus i tot Granollers sencer s'aprengui com a mínim l'estribillo d'aquest himne, perquè l'aniran sentint durant tota la setmana bastantes vegades. Una cançó molt teatral amb una lletra adaptada a la festa obrera amb la qual els blaus volen guanyar aquesta festa.